Hola, em dic Tomeu Ensenyat i sóc píster de l'estació d'esquí de Masella. Hola, molt bon dia. Em dic Marc Peñaranda i formo part de l'equip de písters de Masella. En aquest departament som 8 písters que ens distribuïm la feina, tenim 5 sectors i un dels písters s'encarrega del socorrisme fent guàrdia a lo que seria el cim de la Tosa. Després de molts anys treballant com a píster va ser una etapa que vaig mirar d'obrir i dins d'aquesta etapa em vaig trobar molt a gust i volia fer la proposta a l'estació d'esquí si estarien interessats en la incorporació en l'equip de servei de seguretat de pistes al tema del gos. Per part de la direcció va tenir molt bona acceptació. Les nostres eines principals són el taladre per la instal·lació de senyalització a la pista, la motxilla, que hi portem la farmaciola per la primera atenció a pistes, i després a les cotes baixes de l'estació treballem amb la moto més la camilla per fer l'evacuació i a les cotes més altes ja treballem amb barquetes per fer una evacuació més còmoda. El fet de treballar amb un gos el que té tots són avantatges, perquè treballar amb un animal és una cosa de lo més gratificant que et pots trobar. Tot i això té les seves cures i les seves necessitats diàries del dia a dia que has d'anar respectant, que són les seves hores d'esbarjo i les seves necessitats fisiològiques, la seva alimentació i el fet que el gos es trobi a gust en el lloc de treball on està. El nostre dia a dia vendria a ser l'obertura de l'estació. Un cop tenim l'obertura feta ja ens encarreguem de lo que és el manteniment del nostre sector i a part les tasques de control continu de totes les pistes. Sempre fem un control horari de cada pista, fem baixades constants. La jornada laboral del Torb comença conjuntament amb mi a les 8 del matí. Ens equipem, agafem l'instal·lació i pugem fins al cim de la Tosa. A partir d'aquí fem l'obertura del nostre sector. Un cop hem obert el sector, tot se'n va al seu emplaçament on restarà la resta de la jornada. Al migdia se'l anirà a veure perquè pugui sortir, esvergir-se una miqueta i fer les seves necessitats. I al final del dia farem a l'inversa. Agafarem l'animal, el pujarem fins al cim de la Tosa i tancarem el sector. Els písters també som els encarregats del muntatge i desmuntatge de les xarxes de seguretat de les pistes de competició. Una altra de les tasques del píster és l'evacuació de les línies dels telecadires en cas que hi hagi una avaria. Les meves labors són les mateixes, és l'obertura de pistes, el tancament de pistes, el balissatge de les pistes, la informació directa al client, l'auxili de persones accidentades, en cas d'una avaria d'una instal·lació, l'evacuació de la línia. És més que eximir-me, me'n suma una més, que són els cuidados diaris del propi animal. No hi ha cap pista que sigui complicada per nosaltres per evacuar una persona. Tots els písters estem capacitats per evacuar un accidentat, ja sigui des d'una pista verda, com pot ser aquí Pastors, el tub, a Desferra-Cavalls, que ja són les pistes negres amb més dificultat d'aquí a Masella. És treballar a l'aire lliure i poder treballar amb un equip de písters que ens coordinem molt bé. També m'agrada poder ajudar la gent, perquè si hi ha algú que s'ha fet un mal, poder-lo acompanyar fins a un lloc que es senti més segur. El que menys m'agrada, el dia que un dels accidentats no t'acaba de sortir bé i te'n vas a casa amb una mala sensació al cos. Després d'un temporal, arribar al dematí, trobar-te tota l'estació i tot el sector desmanegat i la feinada que ens adona per tornar-la a posar correctament per l'ús dels clients. És la falta de respecte de certs clients envers el nostre ofici. Com per exemple el fet que estiguis tancant una pista perquè hi ha una màquina que està adequant la pista per la bona pràctica de l'esquí i que la gent faci cas omís total de la meva presència i del fet que hi hagi una corda i una pancarta tancant la pista. Doncs bé, el que més m'agrada de la meva feina, sens dubte, és l'oficina. Atent control, cap del bosc obert, amb neu pols, estació oberta. Atent control, de cap del bosc, el pla tancat, estació tancada.